El regidor Joan Aznar ha convocat avui de matí una roda de premsa. Expliquem un poquet per què aquesta roda de premsa. Sí, bé, bon dia. El titular d'aquesta roda de premsa és que demana la dimissió dels tres regidors socialistes a l'Ajuntament de Felanitx. I si vols, ara faré cinc cèntims un poc dels motius que m'han duit en aquesta petició. Perfecte, ja endavant. Molt bé. Bon dia. Abans d'entrar en detall de per què vos he convocat aquí, faré una petita introducció. Com bé sabeu, el dia de Sant Agustí és un dia d'ambient festiu en el nostre poble i un dels col·lectius que més ambient de festa fa aquest dia és el COSO. Val? El COSO, una de les seves fites més importants del dia, és el seu pregó. És un pregó que enguany va ser a càrrec d'Albert Iglesias, que va fer un pregó... una crítica irònica falanitxera de la realitat del nostre poble, que sempre és benvinguda dins un ambient de festa. Això ha estat així durant molts anys i enguany no ha estat de menys. Com bé fer, vaig aprofitar intentant averiguar el que havia passat, que és el que vull denunciar, li vaig donar l'hora bona en el pregoner. A partir d'aquí, me varen fer arribar un fet, i és que se varen intentar posar en contacte amb son col·lectiu perquè repartissin durant el pregó 150 caretes en sa meva cara simplement per fer befa personal. Val? Des d'aquí vull agrair públicament en el col·lectiu el COSO que no volguessin entrar dins aquesta befa personal cap a sa meva persona que se volia fer aquest dia. M'he posat en contacte amb els seus representants i així els ho he fet saber. Vull agrair que no fessin, no entrassin en aquest joc brut. A partir d'aquí, per aquest fet que traspassa el permès d'impolítica, jo crec que això fuig de la política, això és una cosa personal que no s'ha de permetre, demana la dimissió dels tres regidors socialistes de l'Ajuntament de Felanitx i demana que el PSOE de Mallorca posi un poquet de seny en aquest desbarat que té ara mateix a Felanitx. Crec que els votants de Felanitx no se mereixen aquests representants que tenen, que utilitzen aquestes segles per venjances personals i no per aportar en el nostre municipi, que realment és el que necessiten. El que se necessiten són aportacions, en aquest cas des de l'oposició, que és el paper que els toca ara mateix jugar, i no emplear el seu temps amb unes venjances personals que per res beneficien en el nostre municipi. Entenc que el COSO no va voler repartir aquestes caretes que s'havien fet, no és així? Sí, evidentment. És a dir, com ja he dit, el col·lectiu del COSO és un col·lectiu que aquest dia de festa aprofita el seu pregó per fer reivindicacions que sempre són necessàries en els municipis, però sempre amb un caràcter irònic, una crítica constructiva i que moltes de vegades els que estem representant a la sala han hagut de prendre nota, perquè sempre hi ha qualque aportació, però sempre amb un caràcter efectiu. Mai aprofitar aquest pregó per una venjança personal, és a dir, això no, és a dir, no se pot concebre. I, evidentment, aquests col·lectius va ser molt conscient des del primer moment que allò no era cap crítica política ni cap cosa social del nostre municipi, sinó que era un atac personal i no hi varen voler entrar, com no podia ser d'una altra manera. I aquesta xicareta com era? Què era? Qui hi havia aquesta xicareta? Bé, aquestes caretes eren unes caretes de la meva persona, on hi havia reflexat una sèrie de signes que se'n feien befa de la meva persona. Vull seguir la coherència del COSO, que no les ha volgudes fer públiques, i jo tampoc les vull fer públiques no per res, és a dir, ja t'he dit, són unes caretes que fan befa, però que les tenc aquí, són unes 150 caretes, i no les vull fer públiques precisament perquè no necessit que aquesta careta surti a la llum i la meva família, que són els que realment van patir perquè eren presents en el moment del pregó i quan han sabut això i el que podria haver significat que, per exemple, una filla que tenc menor d'edat pogués veure aquesta acció, m'estim més no fer-la pública, però evidentment les tenc i no,
no tindria cap problema si un moment donat, que és una cosa que me puc estar estudiant, de prendre qualque tipus d'altra mesura, les hauria d'emplear. Això anava a dir, si en tot cas no hi ha la dimissió o la cosa quedés així, se pot prendre qualque mesura judicial, qualque, de qualque manera, estàu disposats a continuar endavant? No d'esquerres, no d'esquerres des del moment en què és una cosa personal, no d'esquerres. I aquest agraïment que he fet en Escoso per tenir la responsabilitat de no participar d'aquesta befa, també la vull fer extensiva en els meus companys d'equip de govern, com és en Jaume Montserrat, portaveu del PI, i na Catalina Soler, portaveu del PP, aquest recolzament que he rebut des del primer moment que varen saber aquesta malifeta que se feia cap a la meva persona.